Com ja predeien els experts, s'apropava a les nostres comarques una ona de fred que podia vindre acompanyada de precipitacions en forma de neu en cotes molt baixes de les nostres poblacions. I així s'ha complit. Ahir dimarts, a la vesprada, els veïns de gran nombre de poblacions com ara el Coi marxaven a casa amb els carrers nevats i els cotxes plens de neu. Per la nit els cels apuntaven a que no anava a haver més presència de nevades pel moment. Però l'entrada d'una massa d'aire polar continental ha provocat que els termòmetres patiren una forta davallada i tot això barrejat amb el vent provoca una sensació tèrmica molt baixa. Aquest matí, milers de ciutadans s'han despertat amb els carrers, voreres i cotxes plens de neu. Tant és així que el gran nombre de poblacions han hagut de suspendre l'activitat escolar a causa de l'estat meteorològic. Alco COI i els vehicles que eixien en direcció a València estaven pràcticament aturats a primeres hores del matí. D'altra banda, l'accés des d'Alacant de també presentava gran nombre de problemes com ara relliscades i cops entre vehicles. Com a recomanacions més importants per part dels ajuntaments per tal d'evitar accidents o caigudes als carrers, han recomanat la no utilització del vehicle propi i que els ciutadans no isquen de les seues cases si no és estrictament necessari. La policia local ha estat atenent totes les incidències que ha pogut, sobretot, d'accidents de trànsit. A més, tant Protecció Civil com Brigades Municipals han treballat tirant sal o atenent. Es recomana que la ciutadania estigui atenta als mitjans de comunicació, informació de l'Agència Estatal de Meteorologia, Protecció Civil i Autoritats Locals. Malgrat la sorpresa en la que s'han despertat aquest matí els veïns de les nostres poblacions, la nevada més forta s'espera al llarg de les properes hores. Les temperatures a les nostres comarques han oscil·lat entre els menys 4 de mínima a localitats com Ibi o Alcoi i 2 graus de màxima a l'Orxa o Muro. Les temperatures que s'han registrat de la nit del dimarts al dimecres han estat les més baixes del que portem de 2017. A les províncies d'Alacant i València es mantindrà l'avís roig per nevades amb previsions de fins 25 centímetres de neu. Segons AEmet, la cota de neu començarà entre 300 o 400 metres i a última hora del dijous pujarà a 600-800 metres.